Ara no em vull equivocar, recordo una jugada que vas encarar al Piqué i que li vas fotre la cartera, no sé si t'ho perdonarà, el Puyol no el vas poder veure. El Víctor està en un dels millors moments que li recordes? Jo el Víctor sempre ho he dit, jo vaig tindre la gran sort de poder entrenar amb ell 4 anys i no ho dic perquè quedar bé ni molt menys, però per mi el Víctor sempre ha sigut un porter amb unes enormes qualitats. Ara, potser que està amb una confiança més gran, però inclús recordo l'any de la Champions contra el Chelsea, el Víctor porta molts anys a un gran nivell a la porteria del Barça. El que més em sorprèn d'ell és que millora cada any, és com els vins. Saps el que et vull dir? Tret de l'any passat, que va tenir moments que jo el considero ara mateix el millor porter del món i l'he considerat tots aquests anys entre els 5 millors, Vull dir que no estic parlant amb demèrit d'ell. L'any passat no va estar igual. Però em fa l'efecte que aquest any arrencat, per això t'ho preguntava. Jo ara mateix no crec que tingui cap porter que estigui a la seva alçada. Jo crec que la gent ha d'intentar disfrutar al màxim el dia a dia d'aquest any, desitjar que no arribi el final de temporada Ui, el que m'estàs dient. I disfrutar... No m'agrada el que m'estàs dient. No, i disfrutar amb ell cada dia, perquè és un privilegi tenir-lo, és un privilegi. Estem d'acord. Creus que se n'anirà? Bueno, ell va anunciar, ell va dir que se n'aniria a final de temporada. Sí? Així va ser, no? Sí, vale. Així va ser. No, sí, home, no. Però saps què passa? Que jo, que amb el Víctor me'l crec amb totes les coses que diu, perquè té una personalitat suficient com per tenir també credibilitat, aquesta vegada no me'l crec. I no sé si no me'l crec perquè no me'l vull creure, perquè no me'l vull creure, perquè no vull renunciar-hi, o si no me'l crec perquè crec que encara hi ha alguna possibilitat que es quedi. I com tu el coneixes... No, sí, però no, jo no en tinc ni idea. No perquè t'ho hagi dit, Et parlo de coneixement interior, de sentiment, no perquè t'hagi dit res, no vull treure't res de que t'hagi pogut dir, perquè són converses personals, no? Però tu el coneixes més bé que jo, perquè has tingut més tracte que jo, no? Vull dir, al final... I jo el conec per unes quantes vegades que hi he parlat i perquè com m'agrada molt com ho ha fet, l'he seguit i l'he llegit i vull creure que hi ha una possibilitat que es quedi. I no sé si tu aquesta possibilitat no la veus. Jo el que sé és que ell és un jugador que porta molts anys, tota la seva vida en aquest club. Ha defensat aquesta porteria durant molts anys. És un dels culers més... de les persones que sent més aquests colors de les que hi ha al vestuari i que fins tots els anys que hi ha estat ho ha donat tot. La seva decisió, com ell va anunciar, va ser la d'acabar aquesta final de temporada. Si després, no sé, pot canviar d'opinió, això jo no en tinc ni idea. Jo l'únic que sé és això, que ell va decidir que a final de temporada posava punt i final i fins aquí és el que sé. Hem sigut poc justos amb el Víctor Valdés? Bueno, qui? La premsa o la gent en general? En general, perquè la premsa, al final, sempre parleu de la premsa. I la premsa no és més que gent que té un ofici concret i que diu el que pensa, no? I per tant, també està dividida. Vull dir, hi ha gent que és fanàtica del Valdés, com ho puc ser jo, i hi ha gent que no. Hi ha gent que no tant, lògicament. Per això et dic, no? En general. Bueno, no ho sé. No sé si s'ha set just o no amb el Víctor. El que sí que és veritat que jugar al Barça i tants anys és el que tu dius. Hi ha molta gent que estima aquest club, hi ha molta gent que treballa amb interès per aquest club i que, lògicament, uns tenen uns gustos i uns altres. I defensar durant tants anys la porteria al Barça no és fàcil. No. Jo crec que el Víctor
bueno, ha estat aquests últims anys amb tots els títols que s'han aconseguit. El Víctor ha sigut un dels principals motius per aconseguir tots aquests objectius. El que passa és que igual també el Messi també s'ho emporta sí. Tot i el tema d'un porter igual a vegades no es valora tant. Això és el que em referia. És que jo sempre he pensat que el mal ve per aquí. I no tant pel Messi, perquè crec que aquest està fora de concurs. Saps el que et vull dir? Jo el que et puc dir amb això és que de dintre el vestuari tothom és conscient de la figura del Víctor. Tothom és conscient de lo fundamental que és per l'equip que ell jugui. I ell ho sap, això ell ho sap. Després, el que ell, com es pugui sentir ell de cara en fora, això no en tinc ni idea. Escolta, va sortir del camp pensant en la tornada ja o no? No. No, abans nosaltres hem de jugar, crec que són 2 o 3 partits abans de la tornada i per nosaltres són importants els altres, que són els que hem de treure els punts. La primera divisió holandesa, què tal? Molt bé. Sí? La veritat és que a mi m'ha sorprès molt, sí. Al final és una lliga que com molta gent jo crec que no la segueix, pel fet de que no hi ha jugadors coneguts, però una vegada que la coneixes i una vegada ara que estic jugant aquí, és una lliga molt competitiva, tots els equips tenen jugadors jovens, que tots juguen amb el 4-3-3, tots intenten jugar a futbol, els camps, els estadis tots estan plens, i la veritat que hi ha molt bon nivell, Cada cap de setmana no és allò de que ni molt menys l'Ajax va aquí i guanya, o el PSV va allà i guanya, sinó sempre hi ha empats, derrotes, victòries per la mínima, o sigui que la veritat que estic molt content perquè és una lliga molt competitiva. T'has endut el gosset? No, el gosset el tinc a l'Inyola, que l'estan cuidant els meus padrins. Hòstia, i això? Com és que no te l'has endut? Perquè aquesta raça necessita molt carinyo i molt que no és que no li dono, perquè jo li dono... Però si tu ets sucre, que diu el Marcos, tu. Però jo estic moltes hores fora de casa, quan va a l'entreno, estic moltes hores fora de casa, llavors ho passava molt malament. Quan marxava a plorar, quan arribava, estava una estona que no parava de córrer lo contenta i no m'agradava veure-la així. Llavors els he deixat als meus padrins i la meva iaia està encantada. I nosaltres encantats d'haver pogut parlar amb tu, Boyam. Moltes gràcies. I també amb vosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Cuida't molt, aviam si podem venir per la tornada. Allà us espero, aquí us espero. Busca un món italià que sigui bo, perquè no me'n refio del menjar de por ahí. Vale. Molt bé. Vinga, Boyam, bona nit, gràcies. Bona nit, gràcies. El Club de la Mitjanit.